benvinguts al Verihuevo número 6, Xavi, Verihuevo. Bé, senyores i senyors, gràcies per la vostra fidelitat. Ja portem 6 Verihuevos. L'anterior ja el vau veure, vau seguir les nostres aventures allí a la rotonda de Canal 9, les nostres aventures quasi de ciència-ficció. Voldríem informar-vos, perquè esteu un poc flipant, som conscients, de que tenim treballant per a nosaltres un dels millors directors de cinema d'acció. Ho heu vist per la utilització dels efectes especials. El tenim així darrere la càmera, que està descollonant-se. Octavi Macià està posant-li efectes, això val molts diners. L'heu pogut veure en Levante Televisió. També s'està emitint en Informació TV, en Alacant, que dius, xica, en Alacant, en valencià, que dius, ah! Bueno, doncs allí és averiguadlo, Així que averiguadlo en Alicante. I també s'està podent veure en Catalunya, en VilaWeb. Està en VilaWeb, també n'hi ha molt de moviment, així que Levante, Informació TV, VilaWeb, estem així fent Verihuevo. I al mateix temps volem informar també de que s'han posat en contacte, després de l'últim Verihuevo, evidentment, les productores, una productora molt important de cinema, els que estan produint l'última pel·lícula de Bruce Willis, la de la Jungla 5, volen fer-la en València. No sé si ho sabíeu, però nosaltres vos ho diem. Volen fer la Jungla 5 en València, es titularà La depuradora de cristal. I el Bruce Willis farà de l'alcalde de Manises. I també s'ha posat en contacte amb nosaltres la productora de Tom Cruise, perquè després de l'èxit de l'últim Missió Impossible, es dia el Protocolo Fantasma, volen fer la segona part del Protocolo Fantasma, que es rodarà en València també, i es titularà Un protocol de fantasmes. Així no, un protocol de fantasmes. Tom Cruise està allà, el càsting el tenen fet, vull dir que els actors ja estan triats, són tots estos que tenim per així. L'únic que necessiten són uns permisos penitenciaris per treure-los i que roden i tornar a clavar-los en Picassent. O això o anar a la porta del Tribunal Superior de Justícia. Així que està rodant-se i comptaran també amb l'ajuda d'Octavi Macià en els efectes especials, cauran helicòpters i això, i bombes. Volíem fer també un comentari, ja parlarem. N'hi ha molts Verihuevos, ja ho sabeu, el caso de Marsa continua, ara acaba d'eixir un tio, com li diuen, un exconsejal del PP, Juan Carlos Jimeno, que ha dit, voy a sacar mierda desde el año 91, vull dir que el caso de Marsa van arrastrar merda des de l'any 91. Què més coses? La Rita està enfadada, mireu-la, la Rita està enfadaeta amb el Fabra, però molt enfadada en el desfile es va enfadar. Si li pego una hòstia al mata! Així que, senyores i senyors, avui anem a dedicar-li el Verihuevo, anem a fer una eixida amb la nostra unitat mòbil de Verihuevo Teatre d'Investigació. I on anem? Se n'anem a l'aeroport de Castelló. Volem veure com és aquesta escultura que està instal·lant ara, segons això, el valenciano Juan Ripollès. Està instal·lant una escultura de 24 metres d'altura i 300.000 euros de pressupost, que diuen que és baratet perquè ell diu que no cobra. Una figura en la que saldrà un avió de la cabeza i que ese és el germen i l'esperma del nacimiento de la obra. O sigui que anem a intentar veure-li la lletaeta a l'escultura. Més informació, 300.000 euros al mes només de mantindre-ho, a l'aeroport. El director cobra 84.000 euros a l'any, que és més del que cobra el president del govern, I s'ha instal·lat un colosso de 20 tonelades que costa 300.000 euros. Això és l'estàtua del Ripollès. Un servicio de hurones i halcones, a veure si se'ls trobem, anem a veure si estan fent la seva faena. De servicios profesionales han superado ya los 1,4 millones. Senyores i senyors, 30 milions d'euros en publicitat. Estem parlant de milions com si foren botifarres. L'aeroport de Don Carlos Fabra. I estem així molt proper de la rotonda on s'està donant els últims tocs a la gran escultura, l'escultura de la polèmica. A veure si trobem, perquè voldríem fer una entrevista a l'eixe gran artista, Ripollès, a veure si el trobem per així treballant, a lo millor està per els voltants, a veure, sí, el tenim així, en directe, Ripollès, Ripo, un moment, anem a veure si podem entrevistar-lo, Ripollès, vine així, Ripollès, per favor, per al Verihuevo, Ripollès, digues-hi, per favor. Moltes gràcies. La gent està preguntant-se en què està inspirat. El més important per a nosaltres investiguem. Voldríem saber, senyor Ripo, en què s'ha inspirat per a fer esta magna escultura.
Esta obra está inspirada y es un homenaje en honor al hombre que, por sus cojones, hizo este proyecto, este aeropuerto. Està vostè parlant, evidentment, de don Carlos Fabra, el promotor de l'aeroport d'Aerocas, Aerocas, no? Sí, Aerocas, tu fes-me cas. Això me ho va demanar Aerocas. Aerocas. Aerocas, sí. Molt bé. Perquè vostè no és del PP, això que diuen que No! vostè és del PP, no. Vale. Encima Representa... de este coloso, de esta estatua, irá un avión. O sea, el monigote le sale como un avión de dentro. Es un avión, sí, porque para mí ese era el germen. Para mí ese era el esperma. ¡El esperma! El esperma de este proyecto. Ahí, el esperma que yo impulsé. Sí, senyor Ripollet, això és el que la gent vol saber, perquè havien sentit lo de l'esperma, això vol dir que si evidentment això és l'esperma, lo que envolta l'esperma és la polla. Això és la polla. ¿L'escultura representa realmente la polla de Fabra? ¡No! ¿No? ¡No! Es la cabota. Si no es la polla, la cabota. Bueno, una cabota tiene 5 ojos. No, pero sabemos que don Carlos Fabra tiene la polla trifásica. Y como le ha hecho usted varias caras, como al glande, parece la polla de Fabra. Como artista que soy, yo la intuyo. Intuye la polla. Intuyo la caboteta de Fabra. Ojo, que a mí me dijeron que eso de ahí tuviera 10 metros. Ah, es verdad. Y no. ¿No? No. Yo por mis... Dije que no. Y 10 metros, no. Eso quedaba ridículo. Era ridículo. Claro que sí. Dije, 20. 20 metros para la polla de Fabra. Para la polla de Fabra, por mis cojones. Si fan reproduccions, això que fan en les tendes, reproduccions de la polla esta, en el ditet, vostè creu que la gent... Anem a veure, si fan reproducció de la polla i té la maneta aixina, si tu, depèn de com tu claves, te pots donar-li un ús molt interessant. Mi arte está hecho para eso. Que mi arte se inmiscuya en ellos. Ripollès, Ripo, un artista. si me permiten, voy a crear. Bé, així que, senyores i senyors, hem pogut definitivament constatar en el Verihuevo número 6 l'existència de tota una fauna així al voltant de l'aeroport de Castelló. O com diria el director de l'aeroport i el senyor Félix Rodríguez Lafuente dirien: el conejo no es tonto. Estamos buscando ahora mismo aquí en las inmediaciones del aeropuerto las madrigueras de estos salvajes lagomorfos. Estos pequeños roedores se ocultan, crean sus madrigueras, crean pequeños santuarios, se dedican a fornicar, a reproducirse y a rezar. ¡Lo tenemos! ¡Tenemos el lagomorfo! ¡Venga! Un pequeño lagomorfo, un pequeño conejo que está invadiendo el aeropuerto. Lo roen todo. Una idea, això és una idea molt bona, que esta gran estàtua, el coloso, la polla de Fabra, podria convertir-se en un lloc de peregrinació per a que la gent vinguera de tots els llocs del món a refregar els dècims de loteria per veure si els toca, perquè com a Fabra li toca sempre, dius, hòstia, això és una bona idea, és com la xeperudeta, però la polla... Així que el dècim que hem comprat un dècim, anem a veure si el podem refregar i si mos dona sort. Si mos toca ja és pa cagar-se. Públic del Verihuevo, moment històric, estem així en el dècim, a veure si mos toca l'escultura del Ripollès.
tio, si mos toca la loteria, mos caguem damunt. Senyors, ja com a despedida només recordar que el monigot el perot, el de la boca, la muñeca xochona, el glande de Don Carlos, que mireu la boca que té, això costarà 300.000 euros. I recordeu que estan retallant el retall, n'hi ha que recordar el retall en la sanitat, que la gent que vulgui fer-se la quimio pràcticament s'ho tindrà que pagar ell, en els hospitals de Castelló. Així que, ala, veriueu-ho, és per cagar-se o no és per cagar-se? És per rebentar-ho tot o no és per rebentar-ho tot? Farem això, per l'amor de Déu.